Bueno, ara us volem cantar una cançó que ens la va ensenyar un tal Pep Jimeno, el Botifarra, no sé si el coneixeu, que sempre que li dius bon dia et canta una cançó, és així, en sap moltes, és de la brigada municipal del seu poble, i clar, va voltant pel poble i la gent li va explicant cançons, i llavors fa discos. És una cançó molt fàcil, i l'heu de cantar amb nosaltres. Penseu que l'hem cantat a les 2 o 3 del matí en altres llocs i ha funcionat, per tant, jo crec que aquesta hora ha de ser prou fàcil, no? Jo us canto l'estrofa una mica i us afegiu on vulgueu, canteu el que voleu i si no us agrada, pues esperem la següent cançó, que ja tampoc passa res. La cançó és molt fàcil, diu: dos pardalets i una guileta, deixos que van en bicicleta, xiquets ploreu, que pardalets tindreu. És fàcil, no, això? Sí o no? Això tenia, aquesta cançó tenia... En principi semblava molt de nens, però després vam anar al Rosselló a gravar-la amb els nens i les nenes del Rosselló, i una persona d'allà ens va explicar un altre significat. Vosaltres a veure si el trobeu. Però és bastant més seriós i trist, però no us l'explicaré per no això, però vosaltres aneu escoltant la lletra a veure què us recorda. Diu: dos pardalets i una guileta, deixos que van en bicicleta, xiquets ploreu, que pardalets tindreu. La canteu o no? Molt fàcil, segur que els nens la saben, són els pares els que tenen vergonya i les mares, no? Però mare, tenim un nen, cada un tenim un nen al costat, vull dir, no us mira ningú, no? Un dia el meu fill em va dir: no facis el ridícul. Bueno, ja sabeu el que és això. Va, ajudeu-me una mica i després anem a la segona part i així la podrem cantar amb, la podrem cantar amb ells, amb tothom. Val? Vinga, va, ajudeu-me. Dos pardalets i una guileta, deixos que van en bicicleta, xiquets ploreu, que pardalets tindreu. Val, aquesta part ja, bé, no? Totes les cançons tenen una tornada. Diu: Paquito l'heré, abaixa l'heré, el pare no vol, es trenca un perol, abaixa un poquet, que si hi ha un senyoret que porta un sombreret i al mig un bigotet. Sí o no? Recordeu el que us he dit de buscar el significat, eh? Bigotet, sombreret, bicicleta. Abans la Benemèrita anava amb bici. Diu: Paquit, i bueno, diu Paquito. Paquito l'heré, abaixa l'heré, el pare no vol, es trenca un perol, abaixa un poquet, que si hi ha un senyoret que porta un sombreret i al mig un bigotet. Va, fem-lo un cop, ho intentem, si més no, i després, com que nosaltres la farem 3 o 4 vegades, ja sabreu per on va. Va, comencem amb el Paquito l'heré, abaixa l'heré, que això almenys entrem tots junts, després ja cadascú que es desperdigui com pugui. Diu: un, dos, tres. Diu: Paquito l'heré, abaixa l'heré, un pare no vol, es trenca un perol, abaixa un poquet, que si hi ha un senyoret que porta un sombreret i al mig un vinga. Allà n'hi ha dos que ja tenen coreografia i tot, eh? Us farem pujar aquí dalt, eh? Voleu pujar aquí a fer la coreografia? Ah, no? I a darrere també, també tenen ells dos, eh? Cantem i us enganxeu on podeu. I una guileta, deixos que van en bicicleta, xiquets ploreu, que pardalets tindreu. Paquito l'heré, abaixa l'heré, el pare no vol, es trenca un perol, abaixa un poquet, que si hi ha un senyoret que porta un sombreret i al mig un bigotet. Dos pardalets i una guileta, deixos que van en bicicleta, xiquets ploreu, que pardalets tindreu. Paquito l'heré, abaixa l'heré, un pare no vol, es trenca un perol, abaixa un poquet, que si hi ha un senyoret
que porto el sombreret i el mitjo bigotet. Dos pardalets i una guileta, d'eixos que van en bicicleta, xiquets ploreu, que pardalets tindreu. Paquito l'heré, abaixa l'heré, el pare no vol, es trenca el perol. Abaixa un poquet, que si hi ha un senyoret, que es porta un sombreret i al mig un bigotet. Paquito l'heré, abaixa l'heré, el pare no vol, es trenca el perol. Abaixa un poquet, que si hi ha un senyoret, que porta un sombreret i al mig un bigotet. Paquito l'heré, abaixa l'heré, el pare no vol, es trenca un perol. Abaixa un poquet, que si hi ha un senyoret, que porta un sombreret i al mig un bigotet. Paquito l'heré, Paquito l'heré.